El cos de protecció civil de l'Ajuntament de Banyoles ha localitzat aquest dilluns al matí l'home de 95 anys que estava desaparegut des de feia gairebé 24 hores. La recerca es va iniciar aquest diumenge al migdia, tan bon punt es va rebre l'avís de la seva desaparició. Segons sembla, el veí de Banyoles, Esteve Vilanova Canadell, va sortir de casa seva a peu amb la intenció de votar a les eleccions al Parlament de la Generalitat de Catalunya. Passades unes hores, els familiars de l'home van alertar les autoritats que l'home no havia tornat a casa i que no sabien on era. Immediatament es va iniciar una recerca que va comptar amb la participació d'efectius de Protecció Civil de Banyoles i SAL, la policia local de Banyoles, els efectius de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de la capital del Pla de l'Estany i els bombers de la Generalitat de Catalunya, que hi van destinar 10 dotacions, entre les quals hi havia els gossos del grup caní de recerca i el GRAE. Les tasques de busca es van fer pel nucli urbà de Banyoles i a diferents zones boscoses del terme municipal de Banyoles, Porqueres i Malianta. Fins i tot es va efectuar una recerca aquàtica per tota la vora de l'Estany de Banyoles amb la llanxa de Creu Roja assignada a Protecció Civil de Banyoles. El dispositiu s'ha mantingut fins aquest dilluns a 10:45 del matí, quan afortunadament els efectius de Protecció Civil de Banyoles han localitzat l'avi estirat a terra a la zona de Can Ginesta, prop de la riera de Vall-llobera, entre els termes municipals de Banyoles i Fontcoberta. Estava semiinconscient i amb símptomes d'hipotèrmia, però efectius del Servei d'Emergències Mèdiques l'han estabilitzat i ha sigut traslladat a l'Hospital Josep Trueta de Girona.